no se'ns escapa que aquest és un dels punts més importants de l'ordre del dia d'avui, pel que suposa de suport als 311 municipis que formen la Diputació de Barcelona per tal de poder executar amb una planificació acurada les diferents inversions estratègiques dels seus respectius plans d'actuació municipal. Comentaré algunes de les principals novetats que incorpora el programa. Hem aconseguit, en aquest cas, millorar tot el procés arran de l'experiència acumulada pel que fa a la tramitació i a l'agilitació dels tràmits que han de fer els ajuntaments, és a dir, els fem la vida una mica més fàcil a l'hora de poder gestionar i tramitar les dues línies del Pla General d'Inversions. Hem guanyat un mes pel que fa a la instrucció, que no és un tema menor. Estem parlant que hem previst un sistema de seguiment i avaluació de resultats que ens permetrà introduir paràmetres de millora contínua a partir d'aquests compromisos de qualitat que hi ha al darrere del propi programa, que garantirà les inversions que els municipis han de fer d'acord amb una fórmula que és semblant a la que va regir les convocatòries anteriors, però s'han adaptat alguns dels paràmetres d'acord als canvis estadístics d'algunes de les variables. Estem parlant d'una dotació molt important de recursos públics al servei del món local, un total de 260 milions d'euros, que de fet, si s'hi fixen com a novetat, no hi ha un increment en relació al PGI anterior, però sí que els ajuntaments disposaran d'un total de 10 milions d'euros més perquè hi haurà una convocatòria específica pels consells comarcals.